Hi ha dos elements en l'aula virtual que permeten que els alumnes interaccionen amb el professor o entre ells. Un són els xats, que poden ser tant públics com privats, i un altre les notes compartides. Anem primer amb els xats. El xat públic ve per defecte i si escrivim apareix per a tota la classe. Així ho veiem. A més, tenim una altra opció que són els xats privats. Per exemple, com a professor puc establir un xat privat amb un alumne o un alumne amb un altre alumne, sempre individual. Per exemple, faig clic ací, inicia el xat privat. Com observeu, els xats van acumulant-se en esta part superior de la pantalla. El mateix passa amb un alumne que té el xat públic i el xat que li ha obert el professor ara mateix. I igual funciona entre alumnes. Què passa? Que aquesta possibilitat es pot tancar des de la configuració. Per exemple, si veniu ací, podeu bloquejar tant el xat públic, si no el voleu utilitzar, com l'opció del xat privat. Simplement fent clic així i ja està. A més del xat públic i el xat privat tenim les notes compartides. Les notes compartides què són? Són un mini editor molt senzill en què podem anotar, doncs, per exemple, les URL, els enllaços importants que comentem en classe, o si volem anotar alguna cosa, per exemple, de bibliografia, etc., el professor pot anotar-la així. Molt de compte perquè les notes compartides també les pot utilitzar l'alumnat i poden escriure així. Al final del tot, el que podreu fer és exportar, com un Word, per exemple, totes les notes que s'han anotat en una sessió.